La nostra il·lusió quan vam començar aquest projecte era dedicar-nos a l'agricultura, que fos una aportació més o menys innovadora. I realment això de les plantes aquàtiques ens fascina. Nosaltres som la colla de Viver Tres Turons i ens hem anat especialitzant en plantes aquàtiques autòctones. Fem poques plantes que realment puguin anar directament al plat, però estem cultivant unes plantes que tenen unes utilitats tan bàsiques pels humans com és la conservació de la qualitat de l'aigua. Amb aquesta experiència per Catàula, conèixer-les, veure-les i fascinar-se pel seu aspecte dintre de l'aigua ens ajuda a explicar la importància de les plantes aquàtiques i el seu estat de conservació. Per nosaltres, estar dins de l'àmbit del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac ens permet tenir els nostres cultius seguint els criteris de l'agricultura ecològica.